A continuació té la paraula Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Bon vespre a tothom. Abans de res vull agrair als companys i companyes de l'Assemblea Nacional Catalana de la Conca de Barberà per haver pensat i organitzat aquest acte. Fa 36 anys, en aquest indret no va poder finalitzar la marxa per la llibertat, perquè al nostre país no hi havia llibertats democràtiques. Però gràcies a aquella marxa avui podem fer aquí aquest acte d'afirmació nacional. Gràcies, doncs, a tots aquells patriotes que van fer possible la marxa. Gràcies, doncs, a l'Àngel i a l'Arcadi que van iniciar aquella marxa i ara ens acompanyen en la marxa cap a la independència. Gràcies. Nosaltres agafem el lema d'aquella marxa que deia «Poble català, posa't a caminar». Nosaltres l'agafem. Caminarem junts i no ens aturarem fins la independència. Fins la independència. Per tant, aquest lema ens va bé. Poble català, posa't a caminar i no t'atures fins la independència, fins la llibertat nacional. Deixeu-me dir que la història de la nació catalana està lligada en aquest monestir. Jo diria que aquest monestir és la història, és la nostra història. No només perquè aquí hi ha enterrats els reis de l'antiga corona d'Aragó, sinó perquè Poblet es va mantenir fidel al poble català durant la Guerra de Secessió. Poblet va defensar el candidat català en contra de l'absolutisme borbònic. I igual que la nació catalana n'ha patit les conseqüències, perquè fins al segle XX, fins ben entrat al segle XX, no va recuperar el respecte que es mereix. Per tant, moltes gràcies a totes les persones que han fet possible que Poblet es mantingui fidel als seus principis. Avui, Catalunya està patint. La nostra nació està vivint uns moments molt difícils, molt tristos, molt humiliants. L'Estat, que durant tants anys ens ha estat explotant, ara ens rescatarà. És humiliant. Ens deixaran els nostres diners, els diners que abans ens han pres, i no podem fer res. No podem fer res si no som independents. No ho podem evitar. Què esperem, doncs, a aconseguir la independència? Tots sabem que si Catalunya fos independent, ningú no ens hauria de rescatar. Hem hagut de sentir dir que Espanya ens ajudarà, que Espanya ens ajudarà, com si fóssim uns eixelebrats que estirem més el braç que la màniga, quan ells són els únics malversadors, quan ells són els que han malversat els nostres diners, quan ells són els que ens roben any cada any. Això s'ha acabat. Hem de decidir, hem de decidir. Hem de decidir si volem continuar formant part d'un estat que ens menysté, ens explota, ens espolia, ens humilia i se'n riu de les nostres aspiracions nacionals, o si volem tenir un estat com el que tenen totes les nacions del món, un estat que defensa els interessos, la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Això és el que hem de decidir. Volem continuar sent catalans o no? Això és el que hem de decidir. No hi ha cap més solució. Volem continuar sent catalans o volem ser espanyols? Aquesta és la realitat. Hem de decidir què volem ser, perquè no hi ha més solució. I per tant, en aquesta circumstància ha arribat l'hora que tots siguem molt valents, tots, tots, nosaltres, el nostre govern, els nostres ajuntaments, hem de ser molt valents, hem d'oblidar els personalismes, hem de deixar de banda els interessos dels partits, tant de dretes com d'esquerres, i hem de mirar només l'interès del nostre país. Sabem que no serà fàcil, l'Àngel ho ha dit, no serà fàcil. L'estat espanyol ja ha començat i ha engegat la seva maquinària, ja ha engegat l'estratègia de la por i ja ens han començat a fer por. L'estat espanyol ens ha començat a fer por i tots sabeu de què parlo. Ens ha començat a fer por.
Pero si estem units, el poble, el govern, els ajuntaments, res ni ningú ni cap Espanya ens podrà aturar, ningú. I això és el que hem de fer, estar units. Perquè ja ho vaig dir, sempre ho dic, sempre ho dic, la independència de Catalunya només depèn dels catalans i catalanes. Nosaltres serem els únics responsables, tant si l'aconseguim com si no. La història dirà si la nostra generació és la generació que ha aconseguit la independència de Catalunya o la que ha deixat passar l'oportunitat de ser-ne. I som nosaltres els que triem com volem passar la història. Com volem passar la història? Com la generació que ha aconseguit la independència o com que l'ha deixat perdre? I només nosaltres ho podem triar. I ara és el moment. Ara és el moment. Hem de sortir l'11 de setembre a Barcelona. Hem d'anar-hi i hem de demostrar a Catalunya, al món, al nostre govern, que ja tenim la majoria social per iniciar la secessió amb Espanya. Ja la tenim, ja la tenim. Però hem de treballar junts. Si no, no ho aconseguirem. No ho aconseguirem. He dit, la independència només depèn de nosaltres. I especialment depèn dels que som independentistes, dels que la volem. Som nosaltres els que hem de fer arribar el nostre missatge a tothom. A tothom. I el primer obstacle som nosaltres, també sempre ho dic, quan ens barallem, quan interposem els nostres interessos personals davant del país, quan ens considerem que només nosaltres tenim la raó, quan considerem els altres autonomistes perquè han arribat a la independència després que nosaltres, quan pensem que només nosaltres sabem com aconseguir la independència, perquè això també s'ha dit, és una cosa de tots. El nostre projecte és un projecte inclusiu i està cridat tothom, tothom que vulgui i és cridat. Sigui del color que sigui, parli la llengua que parli, se senti com se senti, perquè nosaltres volem que el nostre país, que la nostra nació sigui una nació inclusiva, justa i solidària, que inclogui a tothom. I això ho hem d'explicar, ho hem d'explicar i hem de rebre tothom amb els braços oberts, perquè només si ho fem així, només si demostrem que som capaços d'incloure tothom, d'arribar a tothom, assolirem la independència. I aquest és el que hem de fer. L'11 de setembre hem de fer que entre tots sigui una diada històrica. Una diada històrica. Hem d'ensenyar al nostre govern, li hem de dir que ja s'ha acabat, que no tenim res a negociar amb Espanya, només hem de negociar la secessió, no res més. No hem de negociar res més. I li hem de dir, li hem de dir, li hem de demostrar, li hem de demostrar que si comença a treballar per la independència ens tindrà tots al darrere, a tots al darrere, però ho ha de començar ja, perquè nosaltres no podem esperar més, el nostre país no pot esperar més, ja ha arribat l'hora. I deixeu-me, per acabar, ara que som aquí, en aquest monestir, que tenim enterrats, com s'ha dit, els nostres reis, deixeu-vos dir-vos que som un país mil·lenari i tal i com va dir l'any 1963 Pau Casals a la ONU, al segle X, quan no existia cap dels estats d'Europa, nosaltres ja parlàvem de pau. Vam tenir el primer parlament del món. Som un poble mil·lenari. I aquí tenim enterrats els nostres reis. Els nostres reis, Alfons el Cast, Joan el Caçador, Joan el Gran, Jaume I el Conqueridor, Pere el Cerimoniós, Ferran d'Antequera, Alfons el Magnànim i Martí l'Humà. Aquests reis van escriure la nostra història de poble lliure i aquesta és la que hem de continuar. Volem continuar la història del poble lliure. Aquesta és l'única història que estem disposats a continuar. No acceptarem més imposicions, no volem més espoli, no volem res en Espanya, però tampoc anem contra Espanya. Nosaltres no construïm res contra ningú. Nosaltres sempre anem a favor. Sempre anem a favor.
Pero en aquests moments, seguint l'exemple dels nostres reis, hem de construir la història de la Catalunya lliure. Perquè Catalunya no pot viure més humiliada i agenollada amb Espanya. Ha de viure amb dignitat i dempeus a Europa. Visca Catalunya! Visca!